s'anomenen així en record del Pont de la Mel. Van néixer l'any 1997, substituint els vells gegants de roba del Clot, que eren portats com a motxilla per la colla del barri. Els nous gegants del Clot, per l'acció popular dels nens i nenes del barri, representen uns mags medievals que les seves mans porten un seguit d'artilugis màgics i sortilègics. Els gegants del Clot ballen el seu ball propi amb música de Xavier Moixent i coreografia de Jordi Vallverdú. Per tant, quan estiguin preparats els gegants amb la música dels